Bon dia, gironins i gironines! Som la Maimuna, l'Aisa i jo la Dua i ens trobem aquí al barri vell de Girona per fer-vos una visita guiada per aquest dia tan especial, la Diada de Sant Jordi. El nostre punt de partida és el Pont Eiffel, així que seguiu-lo. La teva pell brillant com una estrella errant. Jo vull quedar-me a viure entre les teves mans. Un crit a l'univers i se trenca la veu. El nostre amor té tant valor que no té preu. Aquest matí de Sant Jordi, Girona s'ha despertat amb un sol molt amable i una rambla plena de llibres, vida i flors. Les parades s'estenen des de la plaça de la Independència fins al Pont de Pedra, com podem observar. D'aquesta vida que estem vivint i és igual, estem de guais, que sembla un somni però està passant. L'angoixa marxa i mira de lluny, però no m'espanta si estic amb tu. Les fulles aguantant el cel, vull ser feliç, sense entendre res. El pes que tinc de voler ser qui vull ser no em serveix. Comença un dia nou amb el taronja de fons. Tot allò que cou em fa ser així com sóc. Vull sentir que en tinc prou en saber que ho dono tot i que queda temps per fer-ho millor. Defineix Sant Jordi en una paraula. Dia de festa i de celebració. Una paraula seria tradició. Tradició i amor. Amor. Jo diria felicitat. Carinyo. Què significa per tu ser fort? Per mi Sant Jordi és la mostra de civisme i de cultura important que tenim al país, a Catalunya. I com a gironina, quan hi havia noms de Barcelona d'aquest dia, havíem estat a Girona per mi Sant Jordi és de la cultura i la cultura i de la Rambla, ramblejant. Crec que és, en el cas dels llibres, intentar fer arribar amb les paraules d'una altra persona el que voldries dir a una persona. Que un dels tipus és una novel·la, és una cosa així com més íntima, més personal. És gravar un trosset de tu, potser, a través de la narrativa. I en el cas d'una rosa és el gest potser més simbòlic de dir de forma molt discreta que aprecies algú, que te l'estimes, que el tens present, que forma part del teu dia a dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per mi Sant Jordi és el millor dia de l'any i és una tradició de molta pilota que s'ensenyeixo de la que n'ha pogut qualitat, perquè al final són cultures i flors i a mi és un dia molt bonic. Moltes gràcies. La foscor amb la matinada, la teva pell brillant com una estrella errant. Jo vull quedar-me a viure entre les teves mans. I fins aquí la nostra visita guiada en aquesta diada de Sant Jordi. Brindem per les persones que